Membres de la Societat de Sant Antoni de Valls realitzen els últims retocs a dos nous carros que s'incorporaran a la celebració dels Tres Tombs de la capital de l'Alt Camp. Última, la restauració d'un carruatge fúnebre que va exercir a Valls al segle XIX i també en un carro al Jub, un dipòsit d'aigua portàtil. Aquest és l'últim que va restaurar Joan Guasch Xolo, un dels impulsors de la recuperació dels Tres Tombs de Valls i una de les ànimes que els ha mantingut vius. Mort la passada primavera, la incorporació d'aquests carruatges a la festa es concep com un homenatge des de l'entitat. És una miqueta l'homenatge que li volem fer, bueno, des de Cal Xolo, de treure aquests dos carros únics de la seva col·lecció. Amb aquestes dues peces donem per tancada la col·lecció, ens queda per restaurar un altre carro, però llavors ja acabem, perquè amb 35 carros a casa potser ja n'hi ha prou, i bueno, és una miqueta d'homenatge amb ell, perquè jo sempre dic que a casa meva els anys es comptaven per Firagostos o per Tres Tombs, vull dir, les estrenes es feien el dia dels Tres Tombs a Valls, i si no arribàvem a temps les feien per Firagost, que llavors quedaven exposades. Els dos carros formaran part d'una comitiva que omplirà els carrers de Valls el 16 de gener. Seran, com és habitual, els Tres Tombs més matiners del calendari. La festa es reforçarà amb la recuperació d'altres tradicions festives, com la cercavila de la vigília amb el trasllat de la bandera i també el repartiment de coques. Des de la Societat de Sant Antoni es posa l'accent a la voluntat de recuperar tradicions i reforçar la qualitat de la trobada. El que volem és això, és encarrilar la festa cap a la qualitat. En vez de comptar cavalls, comptem cavalls, però també que vagin ben vestits, que representin el que eren anys enrere, que sigui més una recreació històrica, no? Al final, els Tres Tombs són el museu vivent i itinerant més important dels nostres dies. Enguany, però, els Tres Tombs de Valls perdran un dels seus principals atractius, ja que els carruatges s'estalviaran al pas per la plaça del Blat, on s'estaran enllestint els preparatius per les lluminàries de les decenals. En contrapartida, però, l'itinerari s'ampliarà amb un tercer tomb que portarà els carruatges i cavalls a altres espais de la ciutat més enllà del centre històric.